Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Avui s'ha donat d'alta al Registre Municipal d'Entitats una nova associació cívica a Vilamajor. Es diu Vina, Associació de Vilamajorencs amb noms estranys. El seu president és el fill predilecte de Sant Pere de Vilamajor, l'Orila, prevere del segle IX. Ell ens ha comentat, en exclusiva a Higiene Televisió, el perquè d'aquesta associació. No pot ser que alguns noms s'estiguin arraconant com s'està fent. I no només això, que la gent se'n fot de nosaltres pels noms. I això és lleig. Cremar algú per heretge té un passi, però en riure tant del nom no es pot tolerar. Quan era petit, al seminari, els companys ja se'n reien de mi dient-me Orila, Orila, cara de goril·la. Això no pot ser. Des de l'associació posarem en contacte a tots els partits polítics de l'Ajuntament perquè en les properes eleccions portin al programa una nova ordenança que obligui a les famílies a posar un nom estrany, ja els passarem la llista, al primer fill de cada casa. I no ens aturarem a Vilamajor, farem un lobby a tots els pobles del Baix Montseny i més enllà! L'associació està presidida pel prevere de l'antiga església de Sant Pere de Vilamajor. Orila va ser nomenat fill predilecte i és, fins avui, el primer vilamajorenc conegut. La Junta de l'Associació de Vilamajorencs amb noms estranys es composa també per la vicepresidenta Loreto, dida de professió i geganta durant els caps de setmana. El tresorer és en Nonet, sant encarregat de la City de Vilamajor, on hi ha les entitats bancàries de la vila. El secretari de l'entitat és l'Higini, l'impresentable autor d'aquest blog. La Junta també compta amb vocals territorials a Sant Antoni, en Lleí, copatró, a Cardedeu, en Corneli, també copatró, i en Celdoni, patró de Sant Celoni. Fonts de l'Ajuntament ens han confirmat que la brigada municipal ja està buscant una nova cadira pel Consell del Poble. L'Orila, de ben segur, es farà sentir. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higienirrero.cat. Us mantindrem informats.